Com han canviat les coses respecte al mes de desembre? Aleshores, Dani Vidal salvava el coll gràcies a un gol al descompte de Mario Rodríguez, que feia que el Nàstic s'imposés al Tarazona per 2-1. Quatre mesos després, els tarragonins se senten més forts que mai, amb un projecte sòlid i determinats a lluitar per pujar, sigui de forma directa o a través del play-off. El Nàstic passa per un millor moment, sí, però el Tarazona també. Són un dels equips més en forma del moment i serà un os dur d'arrossegar. Precisament, els aragonesos s'estan aferrant a la permanència amb la mateixa fórmula que els tarragonins busquen l'ascens. Porteries a zero i pilota aturada. A pilota parada és una autèntica barbaritat el que estan fent. El 2024 només han fet gols de pilota aturada. L'últim del 2023 també ho va ser. Porta 15 porteries a zero, estan avall. Nosaltres en portem, m'assembla, 17. Diu que és un equip que costa molt fer-li gol, però nosaltres, bueno, tindrem les nostres opcions segur i intentarem ficar-la dins. Els Grana tornaran a jugar fora de casa, on no perden des del 3 de desembre a Salamanca. A domicili, els números són millors que el nou estadi darrerament. Tot fa pensar que la plantilla se sent més còmoda lluny de Tarragona. Dani Vidal, però, ho té clar. Jo et canviaria el partit i tornar-lo a jugar a casa contra el Tarazona. Al final, mira, és una qüestió de regularitat. Al principi de temporada, tot i que crec que hem tingut un nivell bastant regular tant a casa com a fora, però a vegades, hòstia, portes dues o tres jornades que potser no treus la victòria o resultats positius i sembla que ja estiguis més còmode fora que a casa. Falten 7 jornades pel final i la del Municipal de Tarazona serà la primera estació d'un viatge trepidant. Un viatge que l'afició grana vol que acabi a la plaça de la Font. Dani Vidal ha fet números per lligar el play-off o pujar directes? Sí, 3 punts aquest cap de setmana. És que no pots fer números. Tot plegat en un partit que podria viure el retorn d'Òscar Sanz. El migcampista ja entrena amb el grup, escurçant així els terminis de forma quasi miraculosa. La decisió es prendrà a última hora.